Algunes bases de dades no permeten exportar les seves referències directament a Mendeley. En aquests casos, el més habitual és que ens permetin descarregar-nos els resultats de les nostres cerques en uns arxius d'extensió RIS o BibTeX. Aquests són els formats que entenen tots els gestors de referències bibliogràfiques. Són arxius de text pla, similar a un TXT, que contenen dades d'una o diverses referències bibliogràfiques. Per a un arxiu RIS des de la versió local o desktop de Mendeley, seleccionem l'opció Add Files del menú de la part superior i s'obrirà una finestra nova des d'on podrem seleccionar l'arxiu. La referència s'importa a la carpeta Recently Added de la nostra versió local de Mendeley. Un cop importada la referència des de l'arxiu RIS, podrem comprovar que s'han omplert correctament tots els camps. Quan importem registres en aquest format, cal tenir en compte que només s'inclouran les referències i no els PDFs. També podem arrossegar el document RIS i deixar-lo a la pantalla central de Mendeley o a la carpeta que ens interessi.